participació en aquest programa diria que és una extensió de la nostra participació en la FP Dual. En un món tan dinàmic com el que estem, la incorporació de la gent jove a l'empresa ens ha obert els ulls en molts aspectes. No? Ens fa una empresa més dinàmica, ens fa una empresa més oberta, amb una derivada molt important. Nosaltres que ens crea una cantera de talent futur per poder incorporar a l'empresa. Els alumnes conèixer l'empresa de dintre els hi dona un focus molt important per afrontar un repte. Els hi dona visió global, els hi dona coneixement del procés, coneixement del producte, els situa en un moment en el qual l'alumne està molt lluny de la realitat del que passa dintre d'una empresa. I per tant, creiem que venir aquí i conèixer, no? I estar a prop de l'empresa fa que l'alumne pugui afrontar el repte amb una visió molt més integral. Som l'Ester i la Sara i som estudiants d'integració social, estem al segon curs. Hem vingut a l'empresa de Hobby. Primer ens han fet com una petita xerrada on ens han explicat una mica per conèixer la història de l'empresa, d'on ve Hobby. I després ja hem passat a veure com es fabrica, el mètode de fabricació de Hobby, que això també ens permet una mica visibilitzar com es fabrica el material que després nosaltres, el dia de demà, podem utilitzar en l'FP Lab per realitzar el nostre projecte. La visita bastant bé i el que més m'ha sorprès ha sigut que sigui tot tan propi i ecològic.